Davant la situació que estem vivint i la importància de tenir una vida saludable, s'està parlant molt sobre l'alimentació en temps de pandèmia, però quina és la més correcta? Una alimentació saludable es defineix com aquella que és satisfactòria, suficient, completa, equilibrada, harmònica, segura, adaptada al comensal i a l'entorn, sostenible i assequible. Aquesta és la definició que en fa el Canal Salut de la Generalitat de Catalunya sobre l'acte de menjar, un procés que ens acompanya al llarg de la vida per obtenir els nutrients i l'energia suficients per cobrir les necessitats de l'organisme. Seguir una alimentació saludable, variada i equilibrada i completa, que ens aporti doncs, aliments frescos, de temporada, i al final seria una mica el que engloba la dieta mediterrània, no? O sigui, el consum d'aquests productes d'origen vegetal, no? Que serien doncs, els fruits secs, la fruita, les verdures, l'oli d'oliva verge extra, i els cereals integrals i també pues, consumir una miqueta dels d'origen animal, no? Que serien pues, els lactis, la carn, el peix i els ous. Un dels dubtes que sorgeix quan parlem d'alimentació saludable és quin és el paper dels productes ecològics. El menjar ecològic el que es fa és que no s'utilitzen fertilitzants, o sigui, s'utilitzen fertilitzants naturals, no? I al final no s'utilitzen tampoc antibiòtics a l'hora de tractar als animals, no? A nivell de composició nutricional no s'ha vist que hi hagin grans diferències entre el que són aliments ecològics i els convencionals. Al final el que hauríem d'intentar és basar-nos en intentar consumir aquests aliments frescos de temporada i de proximitat, no? I no es relaciona potser tant amb que els ecos estan relacionats amb salut. La dieta mediterrània també es caracteritza per procurar els àpats familiars, la utilització d'aliments locals i estacionals i per potenciar les activitats culinàries i gastronòmiques.